Has adquirit un bé o un servei i creus que els teus drets com a persona consumidora estan sent vulnerats? El primer pas és dirigir-te a l'establiment o empresa amb què has realitzat la compra o contractat el servei. L'establiment haurà de disposar de fulls de reclamació, queixa i denúncia i tindrà fins a un mes per donar-te una resposta. Si no reps cap resposta o aquesta no és satisfactòria, ha arribat el moment de formalitzar la teva reclamació. Ho podràs fer a través de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor del teu municipi o a través d'una organització de consumidors com l'OCUC, l'Organització de Consumidors i Usuaris de Catalunya. A partir d'aquí, s'iniciarà el procés de mediació i s'intentarà trobar una solució acordada per les dues parts. Si hi ha un acord, aquí finalitzarà el procés de reclamació. Si l'acord no és possible, hauràs d'adreçar-te a un d'aquests organismes competents: la Junta Arbitral de Consum, via judicial ordinària; l'OCUC, l'Organització de Consumidors i Usuaris de Catalunya.